La tiroides és una glàndula que es troba ubicada a la zona anterior del coll, en aquesta zona. És una glàndula petiteta que pesa uns 15-20 grams, grams en condicions normals i que està ubicada en aquesta zona anterior del coll i té una forma de papallona. Està formada per dos lòbuls, un lòbul esquerre i un lòbul dret, que estan units per una zona central que es diu isma la funció de la glàndula tiroïdes és la de controlar el metabolisme de tot l'organisme i regular la funció de totes les cèl·lules del cos i de les diferents òrgans. I entre les funcions primordials de la glàndula tiroides és, per exemple, regular la temperatura de tot el cos, regular la freqüència del cor... Les podem classificar en funció eh, de diferents categories. No? Per exemple, en funció de si la tiroides està treballant més o menys, les podem classificar en hipo o hipertiroidisme. L'hipotiroidisme és quan la glàndula tiroides està treballant menys del que toca, està treballant poc, hi ha una hipofunció de la glàndula tiroides i l'hipertiroidisme és el contrari. Quan aquesta glàndula tiroides està fabricant més hormona tiroidal de la que correspon i eh, doncs, eh, hi ha un excés de formació de la, de la hormona i un excés de, de treball. També podem classificar les malalties de la glàndula tiroides en funció del seu volum i la presència o no de nòduls. Quan tenim un tiroides augmentat de tamany parlem de goll, i aquest goll pot ser difús quan la, tota la clàndula està difusament augmentada de tamany eh? sense que hi hagi nòduls com a tal i parlem de goll nodular quan hi ha un o diversos nòduls, quan hi ha diversos nòduls parlem de goll multinodular. També podem classificar les, les malalties de la tiroides en funció de la seva etiologia que dos blocs importants podrien ser les causes autoimmunes i les causes no autoimmunes. Les proves per diagnosticar les malalties del tiroides són diverses en funció de si volem estudiar la seva funció, amb la qual cosa necessitarem proves analítiques, o si volem estudiar la seva morfologia, estructura, etc., que tindrem proves d'imatge. Pel que fa a les proves analítiques, ens són molt útils per i necessàries per poder diferenciar entre un hipo- i un hipertiroidisme o si el tiroides està funcionant correctament. A nivell de l'analítica també podem demanar anticossos, aquells anticossos que ens ajuden a saber si la causa del nostre hipo- o hipertiroidisme és autoimmune. Per altra banda, tenim les proves d'imatge. L'ecografia cervical és la prova més important a nivell d'imatge i que ens permet donar una informació sobre la morfologia de la glàndula tiroidal. Ens permet estudiar si aquesta glàndula és gran o normal en quant a la seva mida i si té nòduls caracteritzar aquests nòduls, saber la mida dels seus nòduls i també ens permet fer en un procediment immediatament posterior a l'ecografia una punció del nòdul per després poder analitzar les seves cèl·lules i ajudar a saber si aquestes cèl·lules són benignes o malignes. Després tenim la gamografia tiroidal, que aquesta no ens dona una informació morfològica, sinó que ens dona una informació funcional. Si aquesta glàndula tiroides està treballant de més i és especialment important per diagnosticar l'hipertiroidisme i també per estudiar les inflamacions de la tiroides per la tiroiditis. I també altres proves funcionar, altres proves d'imatge que tenim són el TAC i la ressonància, que són especialment útils per veure la relació de la tiroides amb les altres estructures del coll. Las enfermedades de la tiroides pueden tener varios tratamientos, empezando solamente con prevención, por ejemplo, si estamos pensando en la necesidad de yodo que tenemos nosotros todos y la suplementación de, con yodo que se tiene que hacer desde las edades muy tempranas hasta adultos, hasta llegar a cirugía, pasando por tratamiento medicamentoso. Sea, depende obviamente de la etiología de la enfermedad. Los pacientes con enfermedades tiroideas en general no tienen que seguir un estilo de vida distinto del de la población general. Sin embargo, si estamos delante de un paciente que viene de una zona de déficit de yodo, donde no se ha realizado una suplementación correcta del yodo en la sal por la sal yodada, o en, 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 la, en, en el agua o en el pan, entonces sí que recomendamos un, un, una, suplementación, una suplementación oral con yodo. Obviamente, si estamos en una enfermedad aguda, como por ejemplo una tiroiditis, que es una inflamación o poscirugía, por cirugía y más en primeros 24-48 horas o estamos en pleno hipertiroidismo o en un hipotiroidismo muy importante en estos momentos de la enfermedad tenemos que disminuir el ejercicio físico pero después una vez uh, curado el proceso de forma definitiva por cirugía o si una vez tratado el paciente va a mantener la misma calidad de vida y tiene que mantener el mismo estilo de vida como cualquier otra persona un paciente que le acaban de diagnosticar una enfermedad de tiroides en primer lugar le diría Tranquilidad, porque la gran mayoría de las enfermedades tiroideas son benignas. Hay muy pocas enfermedades malignas en el tiroides y también en este caso la enfermedad en el tiroides es mucho menos agresiva que en otros, en otros tejidos. Y en segundo lugar, le diría que igual si ahora en el pleno proceso nota muchos síntomas, que esto solamente es, es un ruido transitorio, que una vez diagnosticado y tratado se va a encontrar bien y que va a poder conseguir mantener su calidad de vida como antes de la enfermedad tiroidea.